algú li sona això de quan sumen un home cansat i un ventilador espatllat? Ah, per aquí ja van dient alguna cosa. Us deia, és un clàssic de sempre. Perdoneu, us volia demanar perdó per diverses coses. Una és perquè, bueno, tampoc és per demanar perdó, però faré alguna referència, en tant que creient que sóc, doncs faré alguna referència en algun moment, dic, perquè ningú sorprengui i diu, ai, va, parla de Jesús. Alguna vegada, doncs sí, aquestes coses passen. I el segon motiu per demanar perdó és que de vegades pot ser que les meves referències de persona de 47 anys, doncs de vegades són d'aquelles que tenim tendència, els que hem estat monitors i d'allò de nosaltres sí que fèiem colònies que... I llavors perdoneu quan m'agafi una mica el to aquest. Doncs efectivament un home cansat se senta i un ventilador espatllat 90. Per tant, 90 i 60 doncs, fan 150. És una... seria això, eh? Però un monitor cansat no suma res, no suma absolutament res. Llavors dius, ostres, què vol dir cansat? No tenim dret a estar cansats. Doncs sí, aquí tenim el nostre amic Felipe, en una actitud característica de bon matí, per anar cap al col·le, i anant de camí cap al col·le, pel parc, veu aquesta estàtua, jo amb un prócer, i s'acosta i mira la inscripció, diu, luchador incansable de preclares idees. I llavors el Felipe conclou, hombre, así cualquiera, el mérito es estar cansado y seguir luchando. Que si ets incansable, pues, no té cap mena de mèrit. Per tant, tenim dret a estar cansats, els monitors han de ser incansables, han de ser lluitadors, han de ser ambiciosos, han de ser guapos. Què seria el que definiria, el que caracteritza els monitors? No és una pregunta qualsevol, la de què caracteritza els monitors. De fet, fa temps, fent uns encreuats, em vaig trobar amb una definició que deia això, la número 2 horitzontal, deia el que censura o amonesta, que jo pensant, no sé, plasta, mamón, no, encara no, tranquils, sí, no us he dit, ja he vist que esteu supermotivats, perquè hi havia gent que amb el kit aquest ja té mig encreuat resolt, calma, és un kit cotillón que ja anirem desvetllant els materials de dins. Doncs, el que censura o amonesta. Jo donant voltes, i al final vaig arribar-hi, però perquè vaig anar resolent les altres. I resulta que la resposta era monitor. El que censura o amonesta. Dius, hombre, que penita. El que censura o amonesta. Dius, ostres, tu, com pot ser això? Ve del llatí, i té a veure amb això, però noi, no hauria de ser això. Potser aquest monitor de la definició no estava prou motivat. No tenia clars els seus motius per ser monitor. I és que els monitors tenen motius per ser-ho. Per què us vau fer monitors? Cadascú pot pensar, pot haver-hi raons econòmiques. Mira, escolta'm, doncs aquesta estona del migdia, i em va molt bé, són uns diners, el que sigui. És una motivació. Jo diria, probablement no és una motivació que permeti aguantar molt, perquè necessites potser un plus per poder resistir segons què, com ara us comentava en Josep Oriol Pujol. Per què us vau fer monitors? Jo diria, sobretot, que no sigui mai pel pot de les galetes. Això m'ho va dir una vegada un noi en un curs de formació de monitors, i comentant, estàvem tots dos fent el curs de formació, no és que jo li estigués donant la formació, i per què ens vam fer monitors? I ell em deia, jo pel pot de les galetes. Hòstia, com pel pot de les galetes? Diu, sí, perquè jo recordo quan era petit que anàvem a colònies i a la tarda, a l'hora de berenar, sortia el monitor amb el pot de les galetes i ens anava donant a cadascú les galetes, les dues o tres que toquessin, que probablement eren Maries, ens anava donant les galetes i quan ja havien passat tots, tancava el pot i se l'enduia. I jo sempre vaig voler ser el que tenia el pot de les galetes. Que dius, home, quina motivació més trista, per favor, quina cosa més mesquina per fer-se monitor. Dius, home, esto no llega a ninguna parte per ser monitor. Però, bueno, era una motivació. Dius, home, que no sigui mai per una cosa d'aquest estil. Per això la xerrada d'aquesta estona es diu així, es diu monitor motivat, monitor ideal. I és que motivar
és donar motius. I el motiu és una paraula bonica, aquí, perdoneu, de formació de filòleg. Motiu és una paraula polisèmica, té moltes excepcions. En l'art, un motiu és un tema bàsic d'ornamentació. En el Camí de Santiago, si aneu fent el Camí de Santiago des de Jaca, hi ha una cosa que en diuen el ajedrezado jaqués, que és aquesta configuració que teniu aquí, que fa com un tauler d'escacs, i llavors doncs, la vas trobant en diferents punts del Camí de Santiago, vas veient, vas detectant el ajedrezado jaqués, que indica que realment estàs dins d'aquest camí. Doncs és un motiu artístic. Fixeu-vos, un motiu és alguna cosa que es manté en el temps, no desapareix. Si és un bon motiu, aquell motiu aguanta en el temps. Un motiu en literatura és una frase que també apareix o un tema que dona base a aquella obra literària. Un clàssic dels motius és el Carpe Diem, aprofita el moment. Un altre seria el Beatus Ile, feliç aquell que es retira a un lloc descansat, l'amor entre fills de famílies enemigues, Romeu i Julieta, els germans enemics, que també, si veieu Un mundo sin fin, la sèrie de la novel·la del Ken Follett, doncs germans enemics, un clàssic. El fill pròdig, que marxa i torna al cap del temps i el coneixes o no el coneixes. Això són motius literaris que donen base. Els motius en música són aquelles frases, aquells fragments que serveixen com de nucli inicial o que de vegades de seguir, només sentint-los aquell motiu ja et porta a un personatge. I no sé, alguns potser coneixeu el cas del Parabarà, que és en James Horner, que és un compositor de bandes sonores de pel·lícules. S'ha fet, entre altres coses, a part que és un gran compositor, s'ha fet famós perquè les seves obres sempre inclouen el Parabarà, i llavors això ho acaba posant a tot arreu. I a YouTube i a allò trobareu per tot arreu doncs aquests Parabaràs. Si poseu Parabarà James Horner. Parabarà. Veieu? Ha sonat un Parabarà. Això, Avatar. Però si anem a un altre. Parabarà. Veieu? A La tormenta perfecta, a Troia, a Enemigo a las puertas, a totes surt Parabarà, acabarà apareixent el Parabarà, doncs és també alguna cosa que dona aquest sentit i que es manté, que dona coherència, que fa que tot estigui lligat. Pensava que l'havia aturat, però veig que no, segueix Horner aquí. Parabarà. Quieto, parau. Molt bé. Motiu pel que a nosaltres també ens interessaria seria que mou o que té virtut per moure. Quan un motiva, no només és que un es mogui, sinó que fa que els altres també es moguin, que se sentin moguts a fer alguna cosa. I això és motivar. La causa raó que determina que existeixi o que es faci alguna cosa. Això seria el motiu, això seria motivar. I nosaltres, com a monitors, hem d'aspirar a ser monitors ideals. No monitors de nothing. No, hem d'aspirar a ser monitors ideals. Dius, home, però això és una utopia, això no s'hi pot arribar mai. Bueno, recordeu que els somnis són objectius amb bales, però són objectius i s'hi pot arribar. Vale? I que si dius, però somnis no porten enlloc, doncs recordeu que allò de potser sóc un somiador, però no sóc l'únic. I aquí, doncs, d'entrada, que us ajunteu 400 un dissabte al matí, doncs ja dona força vidilla perquè ens sentim monitors motivats. Llavors, ara mirarem de definir aquest monitor ideal amb una sèrie de característiques. I ara sí, és el primer moment que podeu agafar el vostre kit cotillón. Teniu també un boli, perquè la casa és gran i no reparen gastos. Vull dir que... A l'altra banda del full dels encreuats, veureu que hi ha aquesta mena de Spiderman que anireu recomposant. I veureu que cada una d'aquestes paraules es representa amb una part d'aquest nino, d'aquest monitor ideal. Us he dibuixat ja una part perquè us només hagueu de completar algunes coses. Però comencem, que ho veurem més, segurament ho veurem més clar. Per exemple, si aneu a la vertical 5, que diu sòlid, que resisteix bé les dificultats sense desanimar-se. Molt bé, sí senyor, ferm, ferm. I aquest ferm
el representaríem amb una cama, en aquest cas la cama esquerra, si voleu repassar la cama esquerra. El monitor és ferm perquè aguanta bé les adversitats. Anem a l'horitzontal 5, que està a la vora, que no és distant ni es fa estrany. Proper, molt bé. Aquest seria l'horitzontal 5 i és l'altra cama. Proper és l'altra cama. Com som propers, ens agrada estar amb els nens. El monitor que tendeix a sempre escaquejar-se, a poc que pot, dius, on està? I mai el trobes. Aquest no té una gran motivació per ser monitor, perquè hem de ser propers. Coherent. És de les qualitats que més apreciarà qualsevol dels vostres nens i nenes en el menjador, en el pati, anant de camí cap a un lloc o cap a un altre, la coherència. I sobretot s'aplica a aquelles actituds que volem d'ells. Si volem que estiguin tranquils, ens han de veure encarnant la tranquil·litat. Si volem que siguin respectuosos, ens han de veure encarnant el respecte. Si no som coherents, se'ns veu el plomero i no ens faran cap mena de cas. Raonable, prudent, previsor, seria assenyat, una persona que té seny, i ho representaríem amb el cap, vale? Que té cap, que pensa. Doncs és previsor, és prudent el monitor. Penseu que els pares us confien a l'escola i en aquest cas a vosaltres, confien als seus fills. I, per tant, hem de ser especialment assenyats. He sentit honest? Molt bé. Honest, que en aquest cas podria ser els ulls. La mirada del monitor ideal és una mirada honesta, és una mirada transparent, sincera, clara. I amonestedat no és dir-ho a esquenes de les persones. I amonestedat no és dir-ho tampoc allà davant de les criatures. O sigui, allà davant de les criatures, hosti, doncs amb aquest menjar que els hi donen, macho, no m'estranya que no vulguin menjar. Això no és honest, no és honest. El que és honest és anar a la persona que se n'ocupi i dir, noi, ens està costant perquè realment el menjar és de poca qualitat o passa això o passa això altre. Això és ser honest. Alegre, efectivament, i aquesta alegria doncs, la simbolitzem amb una rialla ben gran. Cal ser alegres, cal ser alegres, no vol dir ser tontolaves, però cal ser alegres, cal tenir sentit de l'humor, vale? I prendre's les coses amb molt sentit de l'humor i especialment en l'àmbit en què us moveu vosaltres. Jo recordo un gran moment d'aquests, perdoneu el moment escatològic, però recordo autocar, revolts, nens de l'última fila, jo típic, és que és el lloc on tu passes millor. Dius, vale, es van posar en verds, grocs, i un dels nens, allò que veus que no li dona temps a agafar la bossa i ja té boca de hàmster, allò que... I la nena del costat se'l mira amb tot el carinyo i li diu, ¿tienes los gómitos en la boca? Moment posterior ja, pues, explosió de color per l'autocar. Doncs tu has d'agafar amb alegria, perquè si no seria per baixar de l'autocar, per sortir del menjador i no tornar mai més. He sentit sensible perquè era sensible. Molt bé. I ho representem amb unes antenes. Amb unes antenes. Això es diu en moltes formacions de monitors. Un monitor ha de tenir antenes, ha de tenir una sensibilitat que va més enllà del que serien els ulls, del que serien les oïdes, va més enllà la sensibilitat. Està atent a les necessitats dels altres. I en un menjador, on vosaltres esteu allà amb els xavals i els veieu, i veieu aquell que fa 3 dies que porta la mateixa roba, i veus aquell que està com potxeta i que no remunta i que està tristot, i veus aquell que sembla que està molt content i dius, noi, què li haurà passat a casa? Doncs vosaltres heu de tenir una especial sensibilitat. I en un moment determinat, Jesús es gira i diu, qui m'ha tocat la roba? Jo sempre m'imagino el moment com una cosa fantàstica, els altres com dient-li, com qui t'ha tocat? A veure, veus que la gent t'empeny per tot arreu i encara preguntes qui t'ha tocat. Dius, home, qui no t'ha tocat en aquesta estona? Però Jesús ha notat que algú que el necessitava l'ha tocat d'una manera especial. I efectivament hi ha una dona malalta que el necessita i que l'ha tocat amb aquesta demanda d'ajuda.
I llavors Jesús es gira perquè busca aquesta dona que el necessitava. Doncs els monitors ideals són aquells que són sensibles encara que ningú, que cap nen els hi hagi dit és que em passa això, és que em passa allò, no, és que ja ho he detectat amb les meves antenes, ja he vist que necessitava això o que havia de parlar d'allò o que li he de preguntar per allò altre. Didàctic, molt bé. Que podem representar-ho aquí amb aquesta bafarada de l'esquerra, posant un ABC, que explica les coses bé. Hem de ser capaços d'explicar les coses bé. Les normes del menjador, les normes d'un joc que fem al pati. De vegades és normal que... és que si no calleu no podem explicar el joc. És que tal com l'estàs explicant, igual no s'està entenent massa. Bueno, yo era Hércules, ¿no? ¿Vale? O sea, y entonces yo venía y entonces... Dius, a veure, això està mort des del minut 1. Per tant, didàctic vol dir saber explicar les coses. I fer-se responsable també és el contrari d'escaquejar-se. Ser responsable és dir, no, a veure, assumeixo aquesta tasca des del principi fins al final. Arribo al primer i abans si puc, surto l'últim si cal i assumeixo la tasca. Amb la S. També solidari seria xulo, però és potser un pas més enllà, és sacrificat i seria l'altra base. L'altra base, perquè per ser monitor has de tenir també aquesta capacitat de sacrifici. Un dissabte al matí, doncs resulta que m'he de llevar molt d'hora per anar a fer una formació. Doncs tens aquesta capacitat també de sacrifici. A veure, com a monitors de menjador, tot i que després de veure allò de la prevenció de riscos ja tinc els meus dubtes, no, segurament no haureu de donar la vida pels nens, No crec que allò que t'ha caigut el pèsol, no! Però vaja, pot ser que us trobeu en situacions de... o al pati potser sí, de sacrifici important. Anem a veure l'horitzontal 12. Preparat per qualsevol feina i amb disposició per fer-la. En aquest cas, en la definició, hi ha la paraula, que no és el més correcte, que seria disposat. I ho representarem amb aquestes línies de moviment, aquestes línies cinètiques de moviment, perquè indiquen aquesta disposició del monitor. I això és fonamental. Això realment distingeix un monitor en futur d'un que en té menys, que és que et diu, no li has de dir, escolta, sisplau, pots anar i fer això? Pots anar allò i del... No, però si ja ho fa, si ja ho fa. Sí, però és millor aquell que diu, què cal fer? On puc ajudar? Com puc col·laborar? Això és estar disposat. És anar un pas més enllà de que em diguin el que he de fer. Vertical 6, que fa feina de manera constant i efectiva. Treballador. És treballador. I un monitor ideal és un monitor treballador, que no li costa fer feina, que agafa els pesos correctament, ajupint-se recte i aixecant-los així, no fos cas, però que és treballador amb el que sigui. Vertical 1, que desperta en els altres el desig de fer coses. Amb aquesta careta de teatre, perquè per motivar, de vegades has de fer teatre, de vegades has de fer veus i has d'explicar les coses d'una manera concreta per motivar els altres, tenim aquesta careta. Doncs el monitor ideal és un monitor motivador. I per això a mi em resulta molt sorprenent que de vegades es representi a Jesús amb aquelles imatges, el Jesucrist Superstar, per exemple, aquelles imatges d'una mena de hippie deprimit que es va movent per Galilea i no sé si sóc el fill de Déu o no ho sóc, sóc el Messies o no, no sé, jo seguiu-me, us faré pescadors d'homes o no. Dius, home, aquest tio no l'hauria seguit ningú. Hi havia pinyos per estar al costat seu. Per tant, era motivador, tot el contrari, no era apàtic. No era apàtic, era motivador. Horitzontal 6, interessat en aprendre coses noves, que dedica temps i esforç a aquest aprenentatge. Serà estudiós. I ho representarem amb aquest llibre en aquest braç. A veure, cadascú doncs, tindreu les obligacions que tindreu, en alguns casos obligacions estudiantils importants, estem fent una carrera, estem fent uns estudis... És molt més motivador, és més ideal, és més bon monitor, aquell que és capaç de dir no, tinc aquesta feina, tinc aquests estudis, però no per això deixo de
anar a la feina, no per això deixo aquesta obligació o miro de... Mira, és que aquest dia no podré venir perquè és que estarem en setmana d'exàmens. El monitor que és estudiós i manté les seves obligacions és un bon monitor, és un gran monitor. Horitzontal nou, innovador, amb inventiva en molts àmbits. Creatiu, molt bé. I ho representarem amb aquest llapis i aquest pinzell, una possibilitat, en el braç esquerre, en el segon braç esquerre. És creatiu. Els monitors ideals són creatius. Creatiu no vol dir fer sempre coses noves. No vol dir això. No vol dir sempre començar de zero. De vegades passa que et trobes monitors que et diuen no, és que això ja ho vam fer l'any passat. Dius, sí, però els nens d'aquest any són diferents, eh? O és que llavors m'avorreixo. Bueno, és que no es tracta de que et diverteixis tu, es tracta de que es diverteixin els nens. Si l'activitat era bona, no passa res per repetir-la. No passa res. Si l'activitat és més o menys i l'anem repetint perquè sí, no pot ser. Cal crear una activitat nova, i xula. Vertical 7, endreçat, que té un lloc per cada cosa i deixa cada cosa al seu lloc. Ordenat, eh? Doncs per això posarem aquest fitxer en aquesta mà. Cal ser endreçadet, cal ser ordenat. I com us comentava els que estàveu a primera hora a l'Aurora, els coberts, no els agafes, no te'ls poses a la butxaca, que te'ls pots clavar. I si reculls les safates d'una manera, doncs els xavals veuen també si ets ordenat o no. I aprenen a ser-ho. Si som coherents amb el nostre ordre, ells també seran ordenats. Vertical 8, que es manté fidel a les promeses fetes i als objectius plantejats. Seria compromès, una persona compromesa. Per això té aquesta mena de contracte. Evidentment, qualsevol de vosaltres teniu un contracte per la vostra feina, pel vostre treball. Però més enllà del que diu el contracte, hi ha un compromís. I és un contracte més important encara. Ens comprometem, com deia en Josep Oriol, ens comprometem per una formació. Ens comprometem per oferir també el millor de nosaltres mateixos a aquests nens i aquests nenes pels quals som models, pels quals sou models de referència. I per això ens comprometem. Horitzontal 10, que manifesta educació i correcció envers els altres, l'entorn. Per tant, respectuós. Respectuós, i aquest respecte el representem amb aquesta mà, senzillament una mà estesa, una mà disposada a encaixar, una mà disposada a ajudar, una mà disposada a acaronar. És una de les qualitats essencials. El monitor ideal sempre ha de ser respectuós, extremadament respectuós, sempre, sempre. Perquè quan així algun dels nens no ho sigui, fins i tot quan potser algun pare no ho sigui, un sempre podrà dir, alguna vegada jo he parlat d'aquesta manera, alguna vegada he fet servir aquest to, alguna vegada he fet servir paraules d'aquest estil. Com més veritat sigui que hem estat respectuosos, més autoritat moral tindrem per explicar el que sigui. I horitzontal 7, amb sentit del ritme, interès per la música. També potser l'adjectiu no està massa ben triat perquè... Dius, musical, eh? Dius, home, musical és que li piques i sona, no? Però tampoc seria això. I per això porta una guitarra. El monitor ideal, jo diria un monitor de menjador molt especialment, és un monitor interessat per la música, que si s'ha de beneir taula i tenim una cançó, doncs fem anar la cançó aquella. I que no, és que això sona per la ràdio, jo no canto res que surti per la ràdio. Home, no, es tracta d'allò que realment pels xavals sigui útil i vagi bé. Horitzontal 3. Amb hàbits saludables, sense vicis nocius. Sa. I hem posat aquí aquest òrgan intern, que podria ser un estómac, un fetge... A veure, ja sé que fa de mal dir, no diré que seria un comportament sa, tothom sap quins vicis té, però en la línia de la coherència que dèiem, el fet de que fumem quan no en veuen els nens, no és ser més sa, ni més coherent. És només que no et veuen. Però un monitor més sa és més bon monitor. També per el que es comentava a primera hora del matí, per exemple, per les afonies, segons quin ritme de vida, no ajuda a que l'endemà vagis a fer de monitor de menjador. Jo diria, el que no heu de ser és monitors bispring.
A veure, l'anunci aquell de Bispring, del tio que va demanar feina, i la noia enrotllada, que la secretària que li diu, no, tio, que portes els ulls, posa't aquestes gotes, que d'allò. Dius, hombre, igual si anaves a demanar feina, tio, anar la nit anterior de farra fins a les tantes, joder, potser no era el millor, no? Més que no pas, ah, doncs vinga, fot les gotes, ta-ta, i ja està, vinga, ja he enganyat amb qui havia de parlar. Horitzontal 1, capaç de manifestar sentiments d'afecte. També està en la paraula, en la definició, seria afectuós. I per això tenim posat aquest cor. Els monitors ideals són monitors afectuosos. Afectuosos. I carinyosos, només faltaria. I no només amb els petits de P3, que sempre és com més portador. Ets capaç de manifestar afecte també per aquell que ens deia el Josep Oriol, que quan veus que entra penses, me catxis la mar, no podia haver agafat la grip una setmaneta, que ens passen aquestes coses també. Doncs també amb aquest hem de ser afectuosos. Vertical 9, que viu amb alegria encomanadissa el quotidià i les activitats. Entusiasta. I aquest entusiasme el tenim en la bafarada, amb aquest signe d'admiració. El monitor ideal és entusiasta. I allò que, quan sents que els xavals diuen, és que ho viu, també diuen, és un motivat. Doncs vol dir que anem bé, que anem bé. Millor passar-se de motivació que no, que contribuir a que de vegades els xavals, per aquesta cosa que ara tot el que sigui menys que un parc temàtic ja és soso, avorrit, quin pal, i això farem ara, quin rotllo, quina merda, d'allò. Doncs si el monitor és entusiasta, és més fàcil que l'activitat també sigui més ben acollida. Vertical 3, que està convençut d'alguna cosa més enllà d'una evidència científica. Creient. I he posat aquest signe que pot voler dir moltes coses o cap. Dius, home, jo precisament aquest tema... A veure, jo crec que un monitor ha de ser creient, jo tinc la meva fe, com segur que la tindreu uns quants o molts, però més enllà d'en qui creiem, jo crec que és una actitud vital necessària, la de creure, la de tenir esperança, la de tenir esperança en aquelles criatures, en els meus talents, en el futur. Aquesta actitud de creure és fonamental per un monitor. Així doncs, un bon monitor i un monitor bo fan un monitor ideal, que és aquest monitor que acabeu de dibuixar aquí. Però ara, jo volia que ens miréssim un moment al mirall. I per això necessiteu dos miralls que venen a ser aquestes dues quartilles que teniu dins del sobre del kit Cotillón. Teniu dos papers DIN A5, que és la meitat d'un DIN A4, dos papers blancs DIN A5. Aquests papers els hem de veure, doncs, ja no tant com uns papers, sinó com dos miralls. Un dels miralls reflecteix allò que som en els nostres moments no massa bons. Quan ens agafa allò cansats, estem una mica feixugats, no ho veiem clar, o situacions de pressió, d'estrès, i surt el pitjor de nosaltres mateixos. Aquella cosa, allò, el costat fosc, allò surt en aquells moments. No és que sempre siguem així, però se'ns nota que allò... Estàs cansat, perquè ha sortit la bèstia aquella que portem, que es pot manifestar de maneres molt diferents. Per alguns serà agobiat, depre, cridaner, manaire, egoista, ofensiu... Cadascú, bronques, cadascú té el seu. En el meu cas, quan em surt això, em surt al meu costat autoritari. Surt al meu costat autoritari. Quan no veig, no tinc por de no controlar-ho, jo era el monitor bronques. Era el que tenia tendència d'allò... Allò, quan no tens la situació controlada, et salta al costat autoritari, al costat bronques. I l'altre mirall és per posar allò que sou habitualment, perquè si no ja hauríeu deixat de ser monitors, que és que normalment sou somrients, acollidors, amables, xerraires, escolteu molt bé, treballadors, entusiastes, cadascú sap quina és la qualitat de les moltes que teniu, aquella que dius, ostres, realment amb això
amb això sobresurto, amb això excel·leixo, amb aquesta qualitat. En el meu cas seria ser creatiu, formar part dels meus talents, ser creatiu. Doncs ara, en 5 minuts, perquè seran 5 minuts de rellotge, els tindrem cronometrats, heu de fer el següent. Amb el paper així, en horitzontal, no en vertical, surt al meu costat autoritari, però el podem posar... No! Horitzontal! Així, en horitzontal, en un dels papers, heu de posar ben gros, sense manies, ben gros, aquesta característica negativa, aquest costat fosc, que surt de vegades en els pitjors moments que surt de vosaltres. Si ho podeu fer, a més, allò amb una mica de gràcia, que es vegi ben gran la paraula i alguna cosa que també tingui a veure amb la paraula, fantàstic. Es pot fer. Aquests dos estan fets en 5 minuts. En 5 minuts de rellotge. Dius, clar, com tu ets creatiu, d'acord. Estan fets en 5 minuts de rellotge. I en l'altre full, heu de fer la característica bona, aquella que us defineix habitualment. També ben grossa. I quan ho tingueu fet, agafeu la característica negativa, només la negativa, i aneu a les parets d'allà, les verdes del fons. Pots senyalar, sisplau, perquè jo... Ah, exacte, molt bé, les parets... Perfecte, gràcies. O la taronja aquella d'allà, o els postes blaus, convenientment protegits perquè cap nen es faci mal, doncs també aquí. I amb Blue Tack, la massilla blava aquesta que està en les taules, està distribuït, agafeu un piuet de Blue Tack, poseu en la característica negativa i ho enganxeu, vale? I torneu a seure. Álvaro, feis faltes de la càmera. Riallera. No està la cosa com per fer una jornada de portes obertes de monitors de menjador de la Pere Tarrés. Perquè si ho miréssim, ens trobaríem que tenim monitors de menjador tossuts, autoritaris, tristos, impacients, distants, despistats, bruixa, cridanera, curt de mires, desmotivada, no me ratlles, massa exigent, negatiu, massa comprensiva com a defecte, què més, orgullós i, fantàstic, això que em segueixi la càmera, me siento importante, crític, autoritari, cridaner, desmotivat, autoritari, borde, ogro, feble, cridanera, passiu, sèria, distant,
més cridaners, més autoritaris. Ostres, tu, això és tremendo, eh? Vull dir, no anem enlloc amb això, eh? Llavors, com no anem enlloc amb això, és molt important que ens ho traguem de sobre. Llavors, us he de dir una cosa, i és que com jo he estat antic alumne de jesuïtes, he estat professor a l'escola de jesuïtes, a l'escola on van anar els nostres fills, doncs no sé si ho sabíeu, que hi ha dues ordres en el món, que dues congregacions, que entre els seus carismes, no els fan servir gaire ara, però en els seus carismes està l'exorcisme. Una és els dominics i l'altra els jesuïtes. Com he passat tant de temps amb els jesuïtes, alguna cosa se me habrá pegado. Has visto lo que ha hecho la cochina de tu hija? Segur que sou els monitors de menjador. Fijo que sí. Doncs, com farem aquest exorcisme de butxaca? Atents, perquè s'ha de fer bé. Necessitarem uns elements que teniu en el kit cotillón, en el paperet revelador, que és petitet, i és... Paperet. És un paperet. Segur que l'heu de trobar. Un paperet petit. Gràcies. És molt petit. Espera que l'ensenyo perquè quedi clar que hi és. En el paperet revelador heu d'escriure, ho podeu fer ara, el mateix defecte aquest que heu posat en el paper gran. No cal que aquí feu el dibuix, només que escriviu aquest defecte que havíeu posat com a característica negativa. Si algú en necessita un altre, en tenim més de recanvi. I llavors, el cargoleu i el fiqueu a dins, lligueu el globus, el lligueu i li feu un nus. No passa nada. No passa res, algú s'ha alliberat abans d'hora. I llavors, el tercer element. Sí, abans que el sector creatiu comenci a descobrir que es pot fer soroll amb el globus. El tercer element és el cordillet vinculant. I el que heu de fer és lligar un extrem del cordill al globus, pel nus, i l'altre extrem del cordill a un dels dos turmells vostres. A un dels dos turmells, no als dos, que llavors la dinàmica és més complicada. A un dels dos turmells. Com farem aquest exorcisme de butxaca? Llavors... De vegades, els nostres defectes, de vegades a nosaltres ens costa desfer-nos d'aquests defectes. I en canvi, els altres de vegades tenen una visió més ajustada d'aquests defectes nostres i ens poden ajudar. Per exemple, ara fa un moment sentia a una de vosaltres que deia a una altra: no, si jo desorganitzada no et veig, en tot cas de vegades una mica despistada. Us desplaceu una miqueta cap al passadís, cap endavant, cap a aquell passadís, cap a aquell... una mica... I... Me cogeran, no me cogeran! No és això, eh? Al contrari, es tracta de deixar que els altres t'ajudin. Globus dels altres i deixeu que petin el vostre, vinga! Fora els defectes, va! A veure, encara en queden. Ajudeu els altres, a veure com va això. Hi ha defectes que costen. Ànim. Vinga. Ai. Ostres, quin defecte més gros. Mare de Déu, molt bé. A veure com ho tenim, això. Encara queden defectes. Fantàstic, molt bé. Bon dia, encara queda un defecte per aquí. Agafeu la característica positiva i la poseu a sobre de la negativa que heu posat abans. Avui no. Doncs ara,
Un últim element per al qual us demano que seguiu estrictament les instruccions. Dic perquè l'experiència ens indica que de vegades no deuen haver arribat prou bé les instruccions. Ara tenim un últim element que és una eina celebrativa, que és la serpentina, que no l'heu de desenrotllar, només l'heu d'agafar, només l'heu d'agafar, només. O sigui que fins la tercera vegada no llancem les serpentines, d'acord? Primer venen els quarts i després les campanades, sí? Molt bé, doncs ara sí que podem fer jornada de portes obertes de monitors de menjador de la Pere Tarrés, perquè sou juganeres, creatius, somrients, carinyoses, didàctics, sensibles, empàtiques, respectuosos, entusiastes, divertides, alegres, protectors, carinyosos. Celebrem-ho! Respectuosos, didàctics, pacients, comprensius, empàtics, que perdonen, disposats, entusiastes, riallers, somrients, dialogants, creatius, propers. Celebrem-ho! Respectuosos, carinyosos, empàtics, carinyosos, propers, entusiastes, creatius, divertits i positius. Celebrem-ho del tot, ara sí! Si hay que ir, se va, pero ir para nada es tontería. Doncs aquest és precisament l'antilema d'un monitor ideal. Nosaltres, monitors, sempre hi anem, perquè mai és para nada i mai és tonteria. Aquell nen que potser, fins i tot algun profe potser ens ha dit, és que noi, amb aquest no hi ha res a fer, amb aquesta ja veuràs quin desastre, i en canvi sempre hi anem, perquè mai és para nada i mai és tonteria, sempre hi ha motius per educar. I per això un monitor motivat, un monitor ideal, és un monitor que construeix el seu propi futur. I quan marxeu, m'agradaria que us repartiran una cosa, una tonteria, un detallet, una petita carta, una carta de joc de cartes, en la que podem llegir el nostre futur. Si ens toca una carta com l'As d'Oros, podríem pensar, això vol dir que he d'anar només pels diners, que m'he de moure només per aquest benefici, o la podem llegir, podem fer el nostre tarot particular, i llegir-la com que em concentro en tot allò que té valor de veritat. I això és el que per mi és valuós. Podria ser que en sortís un 4 de copes i que pensem, això vol dir que jo he de guanyar a qualsevol preu, he de trepitjar qui sigui per arribar on sigui. O podem pensar que cada dia guanyo quan m'esforço en ser millor. I els meus triomfs llavors brillen més que en qualsevol aparador, que en qualsevol vitrina. Ens podrien sortir un 7 d'espases i podem pensar que això vol dir que has d'anar sense miraments perquè si no la gent et trepitja. O podem pensar que cada dia de la setmana procuraré tallar un defecte meu. I ens podria sortir un comodí, un joker, i podem pensar, això vol dir que he d'anar per la vida fent el tontolava i d'allò, o podem pensar, això vol dir que tinc ganes d'ajudar els altres amb tots els meus talents, sent un autèntic comodí de talents. I per la part de darrere d'aquestes minicartes trobareu que tenen totes una etiqueta en blanc. I aquesta etiqueta en blanc és perquè cadascú després, en la intimitat del seu moment d'intimitat, quan portes el moneder o portes la butxaca, i penses, què podria posar aquí? Doncs poseu alguna cosa en present, alguna cosa que us caracteritzi o que tingueu ganes que us caracteritzi. Per exemple, un podria posar escolto, amb aquest desig d'escoltar. Un podria posar tinc paciència, perquè quan anunciem les coses en present, les estem portant a que es compleixin. Un altre podria posar, crec, tinc esperança, crec. I un altre podria pensar, comparteixo. Podríem posar aquestes coses. Doncs això, quan marxeu cap a les dinàmiques, podreu agafar aquestes cartetes, que us ofereixo amb tot el carinyo perquè us puguin servir com un recordatori que sou monitors motivats i monitors ideals. I un monitor motivat, monitor ideal, és també un monitor que educa sense defallir. I per acabar, voldria que cantéssim, no és el Benvinguts al Llarg Viatge, no és tampoc la caravana, però m'agrada molt, és una cançó molt curta de Charango,
en la que hi ha com a mínim dues frases que, qui no se sàpiga la cançó, podeu participar. Una diu, no deixis de caminar amb aquest to. Provem? No deixis de caminar encara que et fallin les forces. Val? Encara que et fallin les forces. Doncs anem-ho a cantar quan anireu seguint la lletra i veureu quan arribi el vermell que us toca a vosaltres. No t'aturis. Encara que et fallin les forces. Vinga, que se senti. Cor va bategant, cal seguir caminant. Viatger de l'esperança, no deixis de caminar. Va, aixequem-nos per cantar-ho millor. Va. Teu parla la revolta, no t'aturis. Encara que et fallin les forces, cor va bategant, cal seguir caminant. Preparats, queda l'esperança, no deixis de caminar. Molt bé, enhorabona. Monitor motivat, monitor ideal, i si són monitors de menjador, encara millor. Vinga, enhorabona i que vagi molt bé la resta de la jornada.